Molt bé, bona tarda a tothom. Benvinguts, benvingudes a aquesta sessió sobre... Bueno, és una tradició dintre a la Societat Catalana d'Economia el fer la conferència anual sobre el Nobel. I com sabeu, sempre convidem algun economista doncs, que, del país no, que ha treballat sobre temes semblants o propers a la persona guanyadora del Premi Nobel. I bueno, tenim la sort que aquesta tarda està amb nosaltres la Lídia Ferrer, que és experta, entre d'altres qüestions, en els temes de bretxa de gènere en el mercat de treball, pels quals van donar el Premi Nobel a la Claudia Goldin l'any passat. Vull fer una breu introducció sobre la Lídia, sobre la Claudia ja ens en parlarà la Lídia. La Lídia Ferrer és bueno, una de les millors economistes del país. És actualment, i des de fa molt poc, és científica titular de l'Institut d'Anàlisi Econòmica, i abans d'això era professora titular a la Universitat de Barcelona. La Lídia es va doctorar a l'Institut Universitari Europeu, a Florència, i el seu grau en Economia és de la Pompeu. Tinc aquí el seu currículum, no entraré en detalls, però té nombrosos articles en la majoria d'economia aplicada, en camps d'economia del treball, sobretot en temes d'educació, d'immigració, i particularment, i aquests són alguns dels seus articles més citats, doncs sobre economia de gènere. Té moltíssimes citacions, més de 2.500 a Google Scholar, i bé, és tot un privilegi per nosaltres el poder tenir la Lídia avui per parlar-nos de la Claudia Goldin i també per parlar-nos de la seva recerca, perquè aquesta és una de les característiques, una de les tradicions d'aquestes conferències sobre els Nobel, doncs que portem aquí alguns dels millors economistes del país, no solament perquè ens parlin dels grans assoliments dels Nobel, sinó també del seu propi treball, en la mesura que està relacionat amb el treball dels premiats. D'acord? Doncs dono la paraula a Lídia. El que farem, la Lídia farà una presentació, en principi sense interrupcions, però sempre que hi hagi alguna pregunta de clarificació la podeu fer, i més o menys ha dit que serà d'uns 45 minuts, i després doncs, tindrem temps de sobres doncs, per fer preguntes, comentaris, crítiques, el que calgui. Doncs endavant, endavant, Lídia, jo seré allí, així podré veure millor. Moltes gràcies per la presentació. Vale. Moltes gràcies per la presentació. I en primer lloc agrair-vos a tots vosaltres que estigueu aquí avui, que hagueu trobat un forat amb les vostres agendes. I en segon lloc agrair a la Societat Catalana d'Economia i en particular al seu president, el professor Jordi Galí, que m'hagi convidat a fer aquesta xerrada que em fa especial il·lusió pel contingut de la recerca de la Claudia Goldin, però també perquè són temes que com a investigadora i com a persona m'importen i m'interessen moltíssim. Llavors, bueno, el títol de la presentació és per què persisteixen les bretxes de gènere al mercat de treball, i seguint els suggeriments del Jordi, evidentment centraré la meva presentació en les principals contribucions de la Claudia i quan sigui oportú també citaré les contribucions o els treballs d'altres economistes, incloent també una mica de la meva recerca. I al final, i això també ho hem pactat amb el Jordi, parlaré una mica de l'estat de la qüestió en la professió, ¿vale? Sobre quin és l'estat de la qüestió en matèria de gènere.
Doncs un breu resum de la bibliografia, de la biografia de la Claudia Goldin. És doctora en Economia per la Universitat de Chicago. Actualment és Henry Lee Professor of Economics de la Universitat de Harvard i codirectora d'un centre de recerca sobre economia del gènere molt important, que és el Gender in the Economy Group de l'MBR. Aquí ja començo destacant que la Claudia Goldin va ser la primera dona en aconseguir una posició permanent a la Universitat de Harvard. Les seves àrees de recerca són la història econòmica i l'economia laboral. I són els coneixements en aquestes dues branques el que fan tan particular la seva recerca, com veurem a continuació. La Claudia Goldin és la tercera dona en guanyar un Premi Nobel. La primera va ser l'any 2009, la Elinor Ostrom, que juntament amb l'Oliver Williamson va ser la primera dona que guanya el Premi Nobel pel seu anàlisi de la governança econòmica i l'anàlisi dels béns comuns. 10 anys més tard, l'Esther Duflo, juntament amb la Abhijit Banerjee i el Michael Kremer, guanyen el Premi Nobel per fer servir o per aplicar la metodologia experimental per analitzar la pobresa o per lluitar contra la pobresa a nivell global. I l'any 2023 és el torn de la Claudia Goldin, que per cert és la primera dona en guanyar el guardó en solitari després de més de 50 anys d'història del premi. Com reconeix la Real Acadèmia Sueca quan fa el discurs per otorgar el premi i en tots els escrits i els comunicats que s'han fet, la Claudia Goldin guanya el Premi Nobel per avançar el nostre coneixement en els resultats de les dones al mercat de treball. I, o dit d'altra manera, per posar el gènere i les dones com a objecte de la recerca en economia. I si hagués de resumir les contribucions de la Claudia Goldin en dues frases, crec que la primera gran contribució és que fa servir dades úniques i fins al moment inexplorades per documentar nous fets sobre el paper de la dona en el mercat de treball durant els darrers 200 anys, o més de 200 anys. I la segona gran contribució és que és la primera que fa servir un relat íntegre basat en principis econòmics per explicar les causes d'aquesta evolució de la dona en el mercat de treball durant més de 200 anys i també que ens proporciona pistes i eines per identificar per què les bretxes de gènere continuen persistint en l'actualitat. I és que la recerca de la Claudia Goldin ens serveix per entendre el que ha passat i el que està passant. I, de fet, en economia del gènere s'han fet grans avenços, més que en altres dimensions durant el darrer segle o les darreres dècades. Però les bretxes de gènere continuen present en tots els països del món. La magnitud és diferent, no? Evidentment, de mitjana al món, la taxa de participació al mercat de treball dels homes és del 72%, mentre que la de les dones és del 42%, és a dir, una bretxa de 25 punts percentuals. Però és que hi ha regions del món, sobretot al nord de l'Àfrica, a l'Orient Mitjà, al sud de l'Àsia, on aquestes bretxes en participació són de més de 50 punts percentuals. A més, si ens centrem en el conjunt d'individus que treballen, el que tenen un salari o un sou, aquí també observem bretxes importants, que és el que s'anomena la bretxa salarial, que de mitjana en els països de la OCDE és d'un 12%. I preocupant també és el fet de la manca de dones en càrrecs de responsabilitat i lideratge, tant en l'esfera política, responsables màxims d'un ministeri, només el 22% de les dones als Estats Units, 30% a la Unió Europea, i també l'empresa privada, espectacularment baix el percentatge de dones que ocupen càrrecs directius, això són CEOs, També la presència de dones, o les dones representen menys d'un 25% en els consells executius, bretxes de gènere importants també a l'acadèmia, i això fa que les dones estiguin infrarepresentades quan ens fixem en la part alta de la distribució de la renda. I una petita reflexió abans de començar amb els continguts de la Claudia Goldin és per què
és important erradicar les bretxes de gènere. Tradicionalment, potser s'ha pensat que la igualtat de gènere era una qüestió de justícia social, però és que la igualtat de gènere o erradicar les bretxes de gènere és sobretot una qüestió d'eficiència econòmica. I és que si penseu que la distribució d'habilitats entre homes i dones és semblant o la mateixa, el fet de que no hi hagin dones o poques dones en determinats segments de l'economia suggereix que estem malbaratant recursos i que estem malbaratant talent, i això té tindrà uns importants costos per la societat. De fet, eliminar les bretxes de gènere pot implicar importants millores en termes d'eficiència econòmica. Un estudi recent economètric estima que entre un 20 i un 40% del creixement del PIB als Estats Units entre el 1960 i el 2010 pot atribuir-se a millores en l'assignació de talent i en concret a canvis en la distribució ocupacional de les dones i dels grups racials minoritaris. Per tant, la igualtat de gènere és un tema, una qüestió de justícia social, però també d'eficiència econòmica. Parlem ara de les contribucions de la Claudia Goldin, que les he dividit en dos grans blocs. Primer parlarem de les contribucions per explicar els canvis històrics que han tingut lloc en el mercat de treball pel que fa al paper de la dona, i després passaré a parlar dels factors que expliquen per què les bretxes de gènere persisteixen en l'actualitat. Canvis històrics. Doncs bé, abans dels treballs de la Claudia Goldin, els historiadors pensaven que recuperar dades o calcular la taxa de participació femenina abans del 1880 o 1890, que és quan apareix el primer cens als Estats Units, era complicat. Llavors, la informació que es tenia era sobre taxes de participació a partir dels finals del segle XIX i s'observava aquest increment, sobretot a partir dels anys 40, aquesta incorporació massiva de la dona al mercat de treball, però sempre s'havia documentat una tendència positiva. Dels homes, doncs, taxes de participació entorn al 70%, una mica decreixents, però això ja en podríem parlar un altre dia, però entorn del 70%, d'acord? I força constants. Però la primera gran contribució de la Claudia Goldin va ser fer servir els arxius històrics per documentar que les taxes de participació que s'havien calculat pel 1890 i que estaven entorn a un 19% segurament estaven calculades amb error i que eren unes taxes de participació superiors que estaven entorn al 29%, semblants a les que observàvem el 1940. Vale? I aquests errors o aquesta correcció en les taxes de participació femenina la va aconseguir primer adonant-se'n que l'ocupació de les dones casades al cens americà el 1890 en la majoria dels casos es registrava com a esposa, simplement com a esposa, quan aquestes dones segurament participaven del negoci familiar i també de les granges i fent servir aquesta tasca de detectiu, de fet ella es defineix com a un detectiu, doncs aconsegueix demostrar que les taxes eren superior, corregeix la taxa de participació femenina i a més fent aquesta gran tasca de recerca als arxius americans també aconsegueix demostrar que durant tot el segle XIX la taxa de participació femenina presenta una tendència decreixent o és decreixent, sobretot pel pas de l'economia basada en l'agricultura, on la producció es centrava a la casa o a prop de la casa, a una economia basada més en la manufactura, on la producció s'havia desplaçat a les fàbriques i, per tant, a les dones els era més difícil compaginar les tasques productives amb les cures de la llar. Per tant, un cop feta aquesta recerca històrica, aquest treball d'arxius, la Claudia Goldin aconsegueix o demostra que abans del celebrat increment de la participació femenina al mercat de treball durant el segle XX, hi ha tota una època, un segle abans, on la taxa de participació femenina és decreixent. I per tant, i un dels principals resultats de la recerca de la Claudia Goldin és que la taxa de participació femenina durant els últims 200 anys té aquesta forma de U i que
el desenvolupament econòmic, o posa en qüestió el fet de que el desenvolupament econòmic no sempre va lligat amb la igualtat de gènere. De fet, aquesta forma d'U també la observem si correlacionem el PIB per càpita amb la taxa de participació femenina en els països de l'actualitat. No? Això són dades pel 2022, on veiem que països on l'economia és bàsicament agrària, com Burundi, Malawi, Ruanda, les taxes de participació són més altes que en altres països més industrialitzats, com Guatemala o Brasil, i que després la taxa de participació torna a pujar en els països industrialitzats. Índia és un cas especialment preocupant, també perquè les normes socials són molt fortes, que prohibeixen la participació de la dona al mercat de treball. Per tant, primer és aquesta documentació històrica dels fets, aquesta forma d'U de la taxa de participació femenina, i després també identificació dels factors que expliquen els canvis en participació femenina durant el segle XX. I els estudis de la Clàudia Goldin identifiquen diversos d'aquests factors. Expansió del sector serveis, que ofereix feines més apropiades o més atractives per a les dones. Avenços tecnològics que afecten la productivitat tant dins com fora de la llar. La reducció, l'eliminació de la discriminació tan explícita, és a dir, als Estats Units, per exemple, al segle XIX hi havia els marriage bars, que bàsicament prohibien la participació en el mercat de treball de les dones casades, i la discriminació implícita, i també, molt important als Estats Units, l'expansió de l'educació pública. Tot això és per als Estats Units. No sé, vull dir, la Clàudia Goldin, la recerca històrica la fa per 200 anys de la situació de la dona al mercat de treball, el que passa que després els resultats de les seves investigacions s'apliquen a altres parts del món. Vale? Aquests són alguns dels canvis, però els grans canvis en els que ella es fixa són en dos factors que expliquen l'increment de la participació femenina a partir dels anys 50. El que ella anomena en els seus estudis The Quiet Revolution, vale? La revolució silenciosa, que s'explica fonamentalment a partir del canvi en les expectatives sobre els retorns a les inversions en capital humà i a la difusió dels anticonceptius. I ara deixeu-me que parli en detall d'aquests dos factors. El primer és el canvi en les expectatives. Les expectatives sobre les nostres decisions d'inversió en capital humà les prenem quan som relativament joves, i en la formació d'aquestes expectatives és molt important el que observem amb les generacions que estan per davant nostre, bàsicament en els nostres pares o les nostres mares. Què passava amb les dones que prenien decisions sobre inversions en capital humà a finals del segle XIX, començaments del segle XX? Que veien que les seves mares el que feien era abandonar el mercat de treball un cop tenien els fills. I per tant, aquests rendiments o aquestes inversions els podien aprofitar durant molt poc temps. I per tant, les taxes de participació en educació femenines eren molt baixes. Però què passa a partir dels anys 50? Doncs un dels grans canvis en el mercat de treball és la incorporació de les dones, però de les dones casades. I més que incorporació, el que fan aquestes dones és reincorporar-se al mercat de treball després de tenir fills. Fixeu-vos que això són les taxes de participació femenina de les dones entre 35 i 44 anys, en edat de tenir fills. I veieu com aquestes taxes estan augmentant o comencen a augmentar de manera dramàtica a partir dels anys 50. Què passa? Això es veu més clar en aquest gràfic on això és un estudi de la Clàudia Goldin que fa una anàlisi del comportament de diferents cohorts. Si us fixeu, la cohort de dones nascuda a finals del segle, l'última dècada del segle XIX, quan té 50 anys, l'any 1940, té taxes de participació d'entorn al 10%. La següent cohort, la que neix 10 anys més tard, quan té 50 anys, l'any 1950, té una taxa de participació en el mercat de treball del doble, ja és del 20%. Però és que la taxa de participació es torna a doblar entre la generació següent. És a dir, de generació en generació, a partir dels anys 50 i 60, la taxa de participació femenina de les dones casades
es dobla, es va doblant generació rere generació. Això, evidentment, afecta les expectatives de les dones més joves que estan prenent decisions sobre capital humà, que s'incorporen de manera, no massiva, però significativament a la universitat. Vale? I la taxa de això és la taxa de graduats universitaris dels Estats Units, va creixent fins que l'any 1982 aquesta taxa de graduació de les dones supera a la dels homes i, de fet, s'ha mantingut per sobre de la dels homes encara en l'actualitat. I, de fet, això s'observa amb la majoria de països desenvolupats, que la taxa de participació a la universitat de les dones és superior a la dels homes. També important és que el contingut d'aquest capital humà canvia i les dones s'incorporen a carreres o a àmbits del coneixement que havien sigut tradicionalment masculins, com la llei, com el dret, la medicina, i també s'incorporen en programes professionals com els MBAs. I tot això, aquest canvi en el contingut, no només amb la quantitat de capital humà, sinó que també canvia el contingut del capital humà, provoca un canvi en la distribució ocupacional de les dones, que es desplacen d'ocupacions tradicionalment feminitzades, com la de professora, infermera, administrativa, etc., a professions més masculinitzades, com la d'advocat, físic, professor, científic, etc. Conseqüència d'aquest canvi en la quantitat del capital humà, però també en el seu contingut, la bretxa salarial disminueix. I passem de finals dels anys 80, quan el salari per cada dòlar que guanyava un home, la dona guanyava 59 cèntims, al 2020, on per cada dòlar que guanya un home, una dona en guanya 83 cèntims de mitjana als Estats Units. La importància d'aquesta, del que jo anomeno transmissió intergeneracional de les normes socials, però és el fet d'observar què passa amb les generacions més que estan per davant teu per prendre decisions sobre participació al mercat de treball i sobretot inversions en capital humà, ha motivat o ha fet que molts investigadors analitzessin aquesta qüestió. I, de fet, un dels articles, o el meu article favorit, és aquest de la Raquel Fernández, l'Alessandra Fogli i la Claudia Olivetti, que en la seva versió working paper es deia Marry Your Mom. ¿Vale? En aquest paper, que en aquest article, que van canviar el títol per fer-ho més econòmic, que sonés més econòmic, el que demostra és que la incorporació de les dones al mercat de treball durant els anys 50 i 60 provoca un canvi en les preferències dels homes joves que ara es volen casar amb dones que també treballen al mercat de treball. Fins a llavors estava mal vist tenir una dona treballadora i el fet de tenir una mare que treballa ara afecta les preferències, per tant, dels homes cap a les dones treballadores i, per tant, també té un impacte en el mercat del matrimoni. Vale? Com us he dit, jo també he investigat el tema de les normes socials. I de fet, arrel d'aquest article, la Raquel va venir a Florència, va presentar aquest paper o un altre relacionat amb la transmissió intergeneracional. I jo vaig escriure el meu primer capítol de tesis, que vam acabar publicant amb el Francis Vela, que és el meu director de tesis. I aquest és un dels meus articles més citats. I crec que perquè és un treball o el treball pioner en demostrar empíricament que les actituds envers els rols de gènere es transmeten entre generacions i que afecten les decisions d'inversió en capital humà i l'oferta de treball entre les generacions més joves. Amb el pas dels anys he continuat treballant sobre transmissió intergeneracional actualment amb la Libertad González, la Cristina Felfe i el Patrick Schneider, el que tenim és un estudi on demostrem que la introducció del permís de paternitat a Espanya també fomenta aquest permís fomenta la igualtat de gènere dins les llars i això fa canviar els comportaments i les expectatives de les generacions més joves. El cost de producció d'aquest article ha sigut bastant alt perquè
Vam haver d'anar a diverses escoles recollint informació de més de 2.000 estudiants i de sisè de primària i primer d'ESO els hi vam fer participar en un experiment de camp i també en un experiment de laboratori. I llavors combinem aquestes dades amb el quasi experiment natural resultat d'introduir el permís de paternitat en l'any 2007 i trobem aquest resultat que és bastant encoratjador, que és una convergència en les expectatives de les generacions més joves sobre la seva participació en el mercat de treball. En particular, els nens homes declaren una menor probabilitat de treballar a temps complet d'aquí 20 anys quan tinguin fills, i les dones, en canvi, tot i que els resultats només són, no són significatius, però del signe és positiu, declararien una major probabilitat de treballar a jornada completa. Això indica una convergència en les expectatives d'aquestes generacions més joves. I, per tant, amb aquest article demostrem que les polítiques públiques poden canviar les normes socials i tenir efectes sobre la igualtat de gènere dins i fora de la llar, però que el procés és lent. Vale? De fet, el permís de paternitat, quan hem estudiat què passa amb la generació actual al mercat de treball, veiem que hi ha poc efecte en quant a participació i salaris. Però això pot ser, sí que veiem canvis en les distribucions de la tasca dins la llar i això pot tenir efectes en el comportament de les generacions futures. Tornant a les contribucions de la Claudia Goldin, la segona gran contribució per explicar la Quiet Revolution, la primera era el canvi en expectatives, la segona és la difusió dels anticonceptius a partir dels anys 60 que permeten el control de la fecunditat per part de les dones. I és que als Estats Units, a partir dels anys 60, els diferents estats es canvia o es redueix l'edat per poder tenir accés als anticonceptius i també s'eliminen els permisos parentals o els permisos del marit. Vale? Això té lloc en diferents estats, en diferents moments del temps, i és aquesta variació temporal i espaial el que Claudia Goldin i el que Goldin i Katz fan servir per identificar els efectes que tenen sobre les inversions en capital humà. I, de fet, el que fan és argumentar que la difusió de la píndola redueix el cost d'esperar casar-se perquè així augmenta i perquè endarrereix l'edat del primer matrimoni, l'edat del primer fill, i, per tant, això provoca augments en les inversions en capital humà. Tot això és breument el resum històric, els canvis històrics, i anem a parlar ara de què explica les bretxes de gènere en l'actualitat. I és que, tot i els grans avenços que hi ha hagut al llarg del segle XX, portem uns 15 anys d'estancament en matèria d'igualtat de gènere i no aconseguim erradicar aquestes bretxes, aquesta xifra que us sona del 15% en salaris, 30% en participació, aquestes bretxes encara hi són. I la recerca de la Claudia Goldin ens dona pistes per entendre què és el que està passant, no? La primera cosa que la Claudia Goldin diu en els seus estudis més recents és que les explicacions tradicionals basades en acumulació de capital humà o discriminació ja no serveixen per explicar les bretxes que encara hi ha, perquè les dones acumulen més capital humà que els homes i la discriminació, que segurament n'hi ha, no pot explicar tot el que falta per explicar. A més, és molt difícil de detectar. A més, un altre gran troballa de la Claudia Goldin i d'altres economistes és que, així com en el passat les bretxes de gènere eren majoritàriament entre ocupacions, en l'actualitat gran part de la bretxa de gènere, de fet dos terços, passa dins de la mateixa ocupació. El component within occupations explica molt de les bretxes de gènere que encara persisteixen i, de fet, la Claudia Goldin classifica les ocupacions entre més i menys igualitàries i també documenta que a mesura que augmenta el salari en una ocupació també augmenta la bretxa de gènere. Vale? Tornaré a parlar d'ocupacions en un moment, però abans deixeu-me parlar d'una altra gran contribució de la Marianne Bertrand, la Claudia Goldin i el Larry Katz, on el que fan és demostrar o
intentar entendre què és el que passa dins de les ocupacions que fa que la bretxa de gènere persisteixi. I el que documenten és això, que els homes i les dones quan s'incorporen, quan són joves i s'incorporen al mercat de treball, tenen salaris força semblants, però amb el pas dels anys, això és el ratio del salari de les homes en relació als homes, aquesta ratio decreix. Vale? I la clau està en què apareixen els fills. I què passa quan apareixen els fills? Doncs que les dones tenen més interrupcions i també dediquen menys hores al mercat de treball. I llavors ens apareix el que ells ja van anomenar el child penalty i altres autors han documentat. Vale? Què és el child penalty? El child penalty és la caiguda en els guanys laboral de les dones després de tenir el primer fill. Com veieu, els salaris dels homes es mantenen constants i els de les dones, anem a veure, Dinamarca és un país molt igualitari, anem a Alemanya, vale? Els salaris dels homes constants, els de les dones experimenten una caiguda significativa. No són salaris per hora, eh? Això és salaris per hores treballades. Vale? Les dones experimenten una caiguda significativa que es recupera una mica però persisteix en el temps. Vale? Hi ha països com Dinamarca on aquest child penalty és del 10%, però d'altres com UK i Estats Units, que és del 30%, Alemanya del 40% i països on encara és més gran. La Alicia de Quinto, la Laura Ospido i el Carlos Sanz van documentar també el child penalty per a Espanya, que és del 30%, i el Henry Clement, el Camille Lande i coautors han fet també el que s'anomena l'atlas del child penalty, és a dir, posar de manifest que el child penalty és un fenomen global. Interessant també és que si us fixeu en països com per exemple Noruega i Suècia, que són països bastant igualitaris, el child penalty o la magnitud del child penalty és menor que en la d'altres països, com per exemple Espanya. Però fixeu-vos què passa a l'Àfrica. La magnitud del child penalty és relativament petita. Per tant, si féssiu un gràfic de la magnitud del child penalty contra el PIB, si correlacionéssiu PIB i la magnitud del child penalty, tornaríeu a trobar aquesta forma de que qüestiona de nou la relació entre desenvolupament econòmic i igualtat de gènere. Una pregunta per qualificar-lo. Jo crec que això és condicionat a estar treballant. Sí. És a dir, no és el salari per hora, és el salari per hora multiplicat per el número d'hores que treballes l'any. És a dir, això té en compte que treballes menys, però no que deixes de treballar. Exacte. Sí. O ho hauria de confirmar, però jo diria que sí, perquè si no, clar, tens a totes les que no treballen. Podrien mantenir el salari, els ingressos anuals, diguem. El que és... I això baixaria senzillament perquè hi ha una part que deixen de treballar. El que és segur és que no és salari per hora, que té en compte la implicació al mercat de treball. Vale, per tant, child penalty, sí? Però bueno, jo sempre dic, no són els fills, no, pobres, és les institucions i el context de manera com treballem, que és els responsables de la persistència de les bretxes. Vale? I de fet, la Clàudia Goldin l'any 2014 escriu un article molt interessant que es titula The Last Chapter in the Gender Equality Saga, val? I aquí responsabilitza l'organització del treball, és a dir, la manera en la que treballem, de la persistència de les bretxes de gènere. I en concret ella el que fa és classificar les ocupacions entre més igualitàries i menys igualitàries en funció i calcula un índex d'inflexibilitat laboral. Vale? Com defineix el grau de flexibilitat laboral d'una ocupació? En base a una sèrie de característiques, com són, per exemple, les demandes temporals, la importància de la presencialitat o el contacte amb els clients, la discrecionalitat a l'hora de prendre decisions, les estructures de les pràctiques laborals, és a dir, quan més
inflexible. I aquí flexibilitat laboral és de la bona, de la que tu et pots organitzar la manera amb la que treballes. Inflexibles, ara veurem, són aquells que has d'estar disponible quan et cridi l'empleador, per dir-ho d'alguna vegada. I per tant, el que veiem és que en les ocupacions més flexibles, com la científica, la tecnològica, les bretxes de gènere són més petites i augmenten en les més inflexibles, que són sobretot les relacionades en el món dels negocis, amb el món dels negocis, el dret, etc. I, de fet, en aquest article del 2014, la Clàudia classifica les ocupacions en les més flexibles, que són aquelles on hi ha una relació lineal entre el número d'hores treballades i els salaris, i el que anomena greedy jobs, o ocupacions covetjoses o ambicioses, on no hi ha aquesta relació lineal, sinó que el que passa és que quan treballes moltes hores, i sobretot quan treballes determinades hores, quan treballes als vespres, a les nits, llavors el salari augmenta molt més. No hi ha una relació lineal entre el número d'hores treballades i el salari. I, de fet, encara continua dient que les ocupacions flexibles són aquelles que et permeten ser un on-call parent i, per tant, contestar el telèfon i anar a buscar els nens si es posen malalts, etc, etc. I els greedy jobs, on ets un on-call employee. Val? Aquesta és una imatge que segurament heu vist durant la pandèmia i aquesta és una imatge que li vaig demanar, vaig veure la Laura Ospidó presentant fa unes setmanes i li vaig dir, por favor, déjamela y te doy crédito. I per què m'interessa aquesta imatge? Perquè és una foto que va fer ella a l'aeroport de Frankfurt el 21 d'octubre del 2019, quan ella tornava d'una conferència al Banc Central Europeu sobre economia del gènere, i eren les 10 del vespre i va fer aquesta foto, on bàsicament només hi ha on-call employees men, perquè aquests on-call employees acostumen a ser professions que estan ocupades per homes, i llavors va fer aquesta foto i la va fer servir l'altre dia, i crec que és molt il·lustrativa per entendre aquesta idea del on-call parent, on-call employee. A més, la Clàudia Goldin el que diu és que cal reduir el cost de la flexibilitat laboral, i això ajudarà a millorar o a reduir la bretxa de gènere, però ella també, jo tinc dubtes i ella també en té. Per què? Perquè jo crec que ajudarà a reduir, i la Clàudia Goldin també argumenta en aquesta línia, ajudarà a reduir la bretxa de gènere sempre i quan les ocupacions flexibles no ens converteixin en un enclavament per dones, bàsicament, que volen conciliar. Si la flexibilitat laboral és un enclavament de dones que volen conciliar, la teoria del Compensating Wage Differential ens diu que les ocupacions més flexibles estaran associades a salaris més baixos i la flexibilitat laboral pot perjudicar la bretxa o accentuar la bretxa de gènere. I, de fet, estudis recents qüestionen aquesta idea de que més flexibilitat laboral, més igualtat de gènere, perquè hi ha certa evidència o bastanta evidència que les dones valoren més la flexibilitat laboral. El 2017, un estudi de l'Àlex Mas i l'Amanda Pallàs demostra que les dones estan disposades a acceptar reduccions més importants en els salaris a canvi de més flexibilitat laboral, com és el teletreball i els horaris menys rígids. Le Barbachon i coautors també demostren que les dones accepten salaris més baixos a canvi de desplaçaments més curts, feines que estan més a prop de casa. I també un estudi meu recent amb el Jordi Jofre i el Juan Torrecillas demostrem que l'augment en els temps dels desplaçaments pot explicar part de l'estancament en convergència de gènere durant els darrers anys als Estats Units. Per tant, us he parlat dels canvis històrics, us he parlat dels factors que expliquen la persistència de la bretxa de gènere en l'actualitat, que tenen a veure bàsicament amb la manera com ens organitzem per treballar. I què hem après de la Clàudia Goldin? Doncs hem après que la desigualtat de gènere és un fenomen multifactorial i que les causes canvien en el temps, i que és important identificar la causa del problema per saber-lo redreçar. Goldin, els seus estudis bàsicament són economia positiva, ens expliquen
què ha passat i per què amb les dones al mercat de treball durant els darrers 200 anys. Però dels seus estudis o de les seves contribucions n'aprenem moltes coses que ens poden ajudar a millorar les polítiques públiques o les intervencions i, per tant, a reduir el que encara queden de les bretxes de gènere. I els estudis de la Claudia Goldin suggereixen que no pot haver-hi igualtat al mercat de treball si no hi ha igualtat dins les llars. I, per tant, les polítiques han de fer un esforç important per redreçar això. La gran candidata és el permís de paternitat, i al qual jo he dedicat bastantes hores durant els últims anys a entendre quines són les conseqüències. Amb diversos autors, tinc diversos articles, deixeu-me només... primer, parlar del permís de paternitat a Espanya, que és un dels més progressistes que hi ha en l'actualitat, no tant per la generositat, sinó pel seu disseny. I és que el permís de paternitat es va introduir a Espanya l'any 2007, amb dues setmanes, i progressivament ha anat augmentant a 4 al 2017, a 5 al 2018, a 8 al 2019, a 12 el 2020 i des del 2021 ha igualat la duració del permís de maternitat i més important és que no són transferibles, vale? I aquí hi ha la clau, perquè hi ha altres països on són més generosos, però part del permís de les dones es pot transferir als... part del permís dels pares es pot transferir a les mares i això no ajuda necessàriament al desenvolupament de les dones al mercat de treball. Amb la Libertat vam analitzar els efectes de la introducció del permís de paternitat l'any 2007 i observem que si bé aquests permisos incrementen o incentiven la participació dels pares, homes, en les tasques de la llar, també enredereixen la decisió de tenir el segon fill, és a dir, les parelles s'ho pensen més, això afecta de manera negativa les parelles d'edat més avançades, i en aquest article argumentem que el permís de paternitat permet als pares homes conèixer millor els costos de la criança i, per tant, s'ho pensen una mica el següent fill. I un estudi recent sobre, també amb la Libertat, la Claudia Hupkau i la Jennifer Ruiz Valenzuela, on de moment trobem que les extensions més recents del permís de paternitat tenen o incrementen el percentatge d'infants amb problemes de desenvolupament sever. I això és perquè pensem que s'augmenta o disminueix l'ús de les llars d'infants. Els nens van menys a les llars d'infants, estan menys exposats a professionals i això pot fer més difícil detectar certs problemes. Aquest resultat va en la línia de tota la literatura que s'ha trobat sobre els efectes de les llars d'infants i l'acumulació en capital humà. Val, fins aquí la recerca de la Claudia Goldin, la meva i la d'altres economistes que s'han dedicat a la bretxa de gènere. I ara tinc 6 minuts per resumir per parlar sobre l'estat de la qüestió. La bretxa de gènere en recerca. Els estudis de la Claudia Goldin posen la dona com a objecte de la recerca, però el gènere com a subjecte de la recerca també és important. I per què és important? Perquè qui fa la ciència determina el tipus de ciència que es fa, les qüestions que es resolen, la representativitat i la utilitat de la ciència en general, o els retorns socials de la recerca. Durant molts anys la ciència la feien un grup de determinades persones que creien que la seva realitat era la norma i les realitats o vivències d'altres persones eren desviacions o podien considerar-se desviacions d'aquesta norma. I per això pensem que la diversitat de gènere en recerca és important i això és un macroprojecte que tenim amb la Judit per analitzar què passa o la importància de la diversitat de gènere en ciència. Evidència superpreliminar. Hem tingut accés als continguts de les sol·licituds dels grups de recerca de la Generalitat de Catalunya, el reconeixement de talent dels grups de recerca, per les convocatòries del 2014, 17 i 21. I el que hem fet de moment és crear aquests word clouds a partir de les 10 paraules claus que fan servir els grups de recerca liderats... IP dona, grups liderats per dones, grups liderats
per homes. Vale? Què veiem? Que el gènere és una cosa que importa sobretot per les dones. A les dones també els importa l'envelliment i temes de salut. Els homes estan més preocupats, també hi ha algun tema de salut, sobretot l'obesitat, el canvi climàtic i la sostenibilitat. Per tant, això és un primer indicador de que homes i dones tenen interessos de recerca diferents, cosa que no hauria de ser sorprenent perquè també hi ha evidència de que tenen preferències diferents o que hi ha diferència de gènere en altres dimensions. Però bueno, volem veure quines implicacions té això i sobretot com canvis recents en la política del govern de la Generalitat de Catalunya pot haver afectat el contingut de la ciència. Val, més concretament, què passa amb el gènere com a subjecte de la recerca? Qui fa la recerca? Doncs, progressivament, la representativitat, com veiem avui en aquesta sala, no? El percentatge de dones en recerca està augmentant. Els economistes, que som els quadrats vermells, no som els que ho estem fent millor, però sí que augmenta progressivament. Això és el percentatge de dones graduades amb títol de doctorat a Estats Units. Vale? Aquí s'acaba el 2010, vale? On aproximadament hi ha un 30% de les dones. Una actualització de les dades mostraria alguna millora més, però tampoc espereu canvis espectaculars. La situació és una mica més preocupant quan anem avançant amb la carrera econòmica, amb la carrera acadèmica. Vale? És a dir, comencen moltes, relativament bastantes dones, assisten professors, sabeu que és la primera, el primer nivell dins de la carrera acadèmica, comencen bastantes dones, bueno, amb economia no tantes, que és el negre, però quan ens n'anem a full professor, a catedràtic, aquí fixeu-vos que l'escala canvia, vale? Encara hi ha menys dones. Vale? Això és el leaky pipeline fenomen, el fenomen de les canonades que gotegen. No? Si ho mireu, per exemple, per Espanya, jo ho he mirat, hi ha el famós gràfic de la tisora. No? Comencen més dones postdocs que homes, però quan ens n'anem als catedràtics, hi ha un 30-70 on els 70 serien els homes. Vale, coses que poden estar explicant això a part de totes les coses que passen en el mercat de treball, però que podrien ser específiques dels acadèmics. Les dones publiquen menys. Vale? Això és un estudi superinteressant, també amb dades històriques, on documenta la bretxa de gènere en publicacions. Què passa? A començaments del segle, quan només la Marie Curie i les seves col·legues publicaven, dones excepcionals, la bretxa de gènere quasi no existia. A mesura que dones més normals ens incorporem a l'acadèmia, la bretxa augmenta, vale? I degut a l'eliminació de moltes restriccions, barreres, discriminació, etc., la bretxa es torna a reduir. Vale? Per tant, de nou una forma d'U. Per què publiquen menys les dones? Aquest treball no n'identifica els factors, però poden ser motius com, per exemple, preferències. Publicar és un procés competitiu i sí que hi ha evidència que a les dones els agrada menys competir. Pot haver-hi un tema de discriminació en el procés de publicació. Ara us donaré algunes pistes sobre això. I com la resta de les dones, les acadèmiques continuen fent més tasques domèstiques que els seus col·legues homes. I també dins de l'acadèmia hi ha distribucions del temps. Veurem que la distribució de les tasques no és igualitària. Per tant, l'ús que en fan les dones del temps dins i fora de l'acadèmia pot també explicar aquesta forma. Anem a veure, continuant amb bretxes de gènere, també és més difícil trobar articles signats per dones en els top 5. Vale? Ja els més joves ja aprendreu això dels top 5, però és una cosa molt important a la professió i és clau per quan demanes projectes, per promocions, per moltes coses. Vale? Què passa?
veiem això que pot estar explicat per molts factors i no hi ha un estudi net que identifiqui una causa, però sí que, per exemple, deixeu-me fer referència a un estudi a l'Economic Journal d'Engel, on troba evidència que els treballs publicats en top 5 escrits per dones, ell fa servir tècniques d'anàlisi de text, estan millor escrits que els publicats per homes, i també un estudi recent del David Card, que és Premi Nobel també, el de la Vinya, la Nagore Iriberri i la Patricia Funk, troben que els papers firmats per els articles signats per dones publicats en top 5 reben més cites que els signats per homes. Vale? Aquests dos fets, que estiguin millors escrits i el número de les cites, suggereix que potser el nivell d'exigència que imposen als referis o en el procés de revisió les dones pugui ser diferent del que s'imposa als homes. Vale? De fet, continuant, això és un article publicat recentment a l'EIAR, on parla una mica més d'aquesta bretxa de gènere en cites, no? Hem dit que els articles publicats per dones reben més cites que els publicats per homes, però què passa? Aquestes cites venen majoritàriament d'altres dones, perquè els homes sistemàticament citen menys a les dones, vale? Altres dones citen més, però a mesura que augmenta el rànquing del journal que cita, del citing paper, vale? Aquest diferencial disminueix. Vale? Més coses, temes de reconeixement, de treball en grup. Les coautories no penalitzen la probabilitat d'aconseguir tenure dels homes, que són la línia blava, però en canvi sí que penalitzen la probabilitat de tenure de les dones. No? I aquí també hi ha temes del reconeixement en grup. Les enquestes dels estudiants. Vale? També els estudiants homes penalitzen o avaluen pitjor a les professores dones, sobretot si són joves i expliquen continguts tècnics. No? No us imagineu les meves avaluacions de fa 20 anys ensenyant econometria, te'l tanca la porta per fora. Vale. I tasques que no promocionen. La distribució de les tasques que no promocionen són aquelles que ajuden al funcionament de la institució però no et serveixen per avançar en la teva carrera. Vale? Doncs les dones participen més, també se'ls demana més que participin i quan se'ls demanen també diuen que sí més sovint. Vale? Per tant, conclusions. Crec que hi ha hagut avenços molt importants en matèria de gènere al mercat de treball, a l'acadèmia, a la societat, però que encara queda camí per recórrer i que requereix la implicació de totes les parts, dels homes, les dones, les mares, els pares, els caps, els companys de feina, el govern, els editors, etc. I que gràcies, Clàudia Goldin, per la teva implicació i sobretot per posar en valor la recerca en economia del gènere i el paper de la dona en economia. I gràcies a vosaltres per venir. Perfecte, passem al torn de preguntes i comentaris. Qui vol començar? Sí, ens anem passant el micròfon. Marta. Sí, gràcies per la presentació, ha estat superinteressant. Jo m'he quedat amb les ganes de saber quina política es va implementar a nivell de la Generalitat que pugui haver afectat els, no, aquests, les publicacions que heu analitzat. Bueno, ho puc explicar perquè és pública. Vale. A la convocatòria del 2021 es dona 0,25 punts sobre 10, els grups de recerca liderats per dones, extres, pel fet que l'IP sigui una dona té 0,25, i 0,25 si l'equip de recerca supera el 40%. Val? I llavors el que volem explotar amb la Judit és veure com aquest, comparant la convocatòria del 2021 abans i després i amb algun grup de control que encara hem de definir, com això afecta a la qualitat dels IPs, a la composició i la qualitat dels grups de recerca i sobretot en els temes de recerca, que és el que és l'origen d'aquesta qüestió. No va començar un dia dinant allà a la UB, no? De, ostres, per què no? Això és molt rellevant, comencem a mirar aquestes coses. I aprofito que tinc el micro, no és? I llavors, en el cas de l'acadèmia, hi ha evidència sobre alguna política o algun tipus d'actuació que pugui afectar
sobre aquest pipeline, no? aquesta canonada que va perdent dones. Hi ha idees sobre la taula? Aviam, si he de fer referència a un paper científic, alguna de les coses que s'han fet, no? Per exemple, és el tenure clock, no? Estendre el tenure clock. Però què passa? Que això, quan es va fer, era gender neutral. Tant els homes com les dones es podien beneficiar. Què va passar? Que les dones estaven de permís de paternitat i el que sembla és que els homes no feien ben bé el mateix i sí que tenia un efecte positiu sobre les seves publicacions, per exemple. I temes més... Llavors, jo sé a nivell que hi ha institucions que estan aplicant quotes, però estudis rigorosos sobre això, no sé, potser vosaltres. Bueno, el del tenure clock és l'únic així que em ve. En quant a política, l'IRC té una extensió, però és gender neutral també? No, les dones tenen una extensió. Vale, i nosaltres també, veus, això amb la Judit també ho farem, que estem en negociacions amb el Ministeri perquè ens donin informació sobre el Ramón y Cajal, el Juan de la Cierva, perquè, per exemple, en una conversa que vam tenir amb l'Espriu, que és el director general de recerca, ara ens ha dit que estaven molt preocupats perquè, per això el gràfic de la tisora, no? que Juan de la Cierva tenen moltes dones i a Ramón y Cajal ja no n'hi ha tantes i això va gotejant. No? Sí, en un dels gràfics que has mostrat abans de l'increment del nivell educatiu de les dones, que està ara per sobre d'homes, allà una cosa que no m'havia fixat mai, m'ha sobtat bastant, és que en realitat bueno, les dones van augmentant moltíssim, però a més també hi ha un moment en el que els homes s'estanquen, tornen enrere i després ja no es recuperen mai. No sé si saps per aquesta, què va passar això. Aquesta caiguda... Per què els homes deixen d'anar a la universitat? Sobretot ja als anys 70, crec recordar, que eren estiu gràfic. No, bueno, però això és en participació en el mercat de treball. Aquí hi ha un tema de jubilacions. Per què hi ha aquesta... Això, no? L'Anna? Perquè van a la guerra del Vietnam. El 75, exacte, això pot ser... Sí, de fet, hi ha el paper del Vietnam. Gràcies. Aviam. Les quotes de gènere, evidentment, poden tenir un impacte negatiu sobre l'eficiència econòmica, d'acord? Per què? Perquè s'està seleccionant els treballadors en base al seu gènere i no en base a la seva productivitat, no? I, vull dir, per millorar l'eficiència, vull dir, per tenir efecte positiu sobre o per millorar l'eficiència econòmica, el que hauries de fer és agafar els millors treballadors independentment del gènere, perquè el gènere d'entrada no és un factor productiu, d'acord? Per tant, les quotes de gènere podrien tenir efectes negatius sobre l'eficiència. Hi ha diversos autors que han analitzat l'impacte de les quotes de gènere, per exemple, la Paola Profeta, que és una professora de Bocconi, ha analitzat el tema de les quotes de gènere. A Noruega, la Sandra Blank i la Marianne Bertrand i coautores també han analitzat el tema de les quotes. I el que es troben és que no hi ha efectes negatius en el sentit de que no es deixen fora homes que són millors per contractar a dones, això és l'evidència d'aquests estudis, però que tampoc tenen un impacte desmesurat, això és l'estudi de Noruega, no tenen un impacte desmesurat sobre la resta de l'economia. ¿Vale? Les autores, quan escriuen aquest article, avaluen la política al cap de 10 anys, aproximadament. ¿Vale? I elles mateixes reconeixen que potser necessiten més temps. ¿Vale? És a dir, la meva opinió personal sobre les quotes és que crec que les quotes en certes esferes hi han de ser per canviar les dinàmiques que fa molts anys que s'arrosseguen, però han de ser mesures temporals, han de ser mesures que serveixin per canviar la norma social i per canviar el contingut o la manera de funcionar de les institucions. Però un cop això, les quotes s'han d'eliminar perquè no són eficients.
Sí, de fet, algun estudi, ara no me'n ve cap, però segur que aquesta quantificació s'ha fet, no? I no és excessivament complicat, perquè, per exemple, a l'EPA mateix, tens hores o tens dedicació? Però, bueno, hi ha als Estats Units segur que hi ha l'enquesta de l'ús del temps, i a Espanya, malauradament, l'enquesta de l'ús del temps que tenim més recent és del 2010, per tant, no està gaire actualitzada, però allà tens el número d'hores que homes i dones dediquen a les tasques de la llar. I posar-hi un preu és relativament fàcil, perquè tu saps el preu del servei domèstic, per exemple, està recollit a la enquesta de pressupostos familiares, no? On tens les despeses de les famílies, tant en educació o en cures, com en treball domèstic. Vull dir, fer aquesta quantificació i posar valor al treball domèstic, jo crec que no hauria de ser excessivament complicat. Tenía un par de preguntas sobre el child penalty, de cómo es calcula. La primera es por qué es comparaba a homas. Yo hagués pensado que es comparo una dona que te fil a una otra dona que no te fil. Pero veo ahora cómo cambia, ¿no? Pero las dadas que has mostrado es comparan a homas. Y la segunda era qué pasa con el child penalty al segundo, tercer, cuarto fil. Si ya con un aprendizaje o alguna cosa que ya no es el mateix, no el primer que el segundo. Vale. La primera pregunta, perquè jo crec que sobretot el que és interessant, perquè és un fenomen que afecta dins de les llars, vale? De fet, i la comparació natural és si el fill és... Aquí també hi ha el problema de que aquesta literatura està exclusivament restringida a... O, quan es parla del child penalty, es té en ment parelles heterosexuals, tot i que recentment hi ha un estudi de la Emily Nix on compara també el child penalty amb parelles de dones i parelles d'homes, vale? I aquí també és molt interessant aquesta comparació, però clar, el child penalty és una cosa que passa dins de les llars on hi ha un pare i una mare, i el que es vol veure és per aquesta penalització de les dones en relació a les seves parelles, que en principi, tret dels no sé quants mesos diu l'organització que sigui que hi ha la lactància, després, en principi, haurien de ser força substituts un dels altres. I aquesta és la primera pregunta, i la segona? El segon i el tercer fill. Ostres, ara no tinc cap article així en ment que calculi el child penalty. Si l'efecte és acumulat, aviam, no sé, my guess seria que no és tan gran, no? Que evidentment hi ha un aprenentatge, però segurament, clar, no deu ser el mateix tenir dos que tres que quatre fills, però no et sabria dir un article que ho ha calculat. I tant. Sí, el problema suposo que és un tema de mesurar, no? També, no? Perquè en aquell gràfic que tu ens has mostrat, el que es veu és fins en aquell moment, fins que neix el primer fill, els salaris d'homes i dones, principi, són similars. Això es controlen per tot, eh? Sí. Però vull dir, normalitats en un punt, però vull dir, l'evolució anterior és similar. I aquí és quan es separen. Si ara ho fessis en un punt posterior, quan neix un segon fill o un tercer, aquests salaris ja estan separats, no? Aleshores, potser no tindries... Clar, però... Ja no tindries aquest mateix cap, no? Amb això, i això també... És per la tècnica, no? Això és un event estadi que, clar, ha de passar alguna cosa i a partir d'aquest alguna cosa quantifiquem l'efecte dinàmic en el temps, no? I aquí és el naixement d'un fill. Clar, si fos el segon fill, com quantificaries l'acumulat de... I d'homes i dones també, com decideixes amb quina dona sense fills compares una dona en el moment de tenir un fill, no? Perquè tu centres
un home en el moment que té un fill, aquest és el moment zero, a menys un, amb una dona en el moment que té un fill, aquest també és el seu moment zero, no? I aleshores totes les observacions estan centrades allà, però si ho has de comparar amb una altra dona, és difícil determinar com dius quin és el moment zero, no? Ui, ui, ui. Quina és la definició precisa de child penalty? És a dir, comparem la dona que té un fill amb què? Amb és la penalització respecte a què? Amb un home que té un fill. Que té un fill, sí. Idealment, voldríem tenir un panell de famílies i comparar l'evolució salarial dins de les mateixes famílies, no? Però això és complicat. Alguns existeix per alguns articles, per alguns papers, però llavors es fan tècniques economètriques que intenten controlar per aquests fets no observables i que permeten dir, doncs, si un home i una dona fossin comparables, fossin igual en tot, tret, fossin igual en tot, què passaria quan tenen un fill, no? I el que s'observa és, bueno, això, els salaris dels homes constant i els de les dones la caiguda. És interessant el que digui, no? Comparar una dona que té un fill amb una dona que no té un fill, un home que no té un fill amb un home que no té un fill i veure si la penalització, que és un altre concepte, és més gran o és més petit. Sí, però tot això del child penalty, sí, aquestes comparacions són molt interessants i, de fet, anàlisis que comparen els salaris dels homes i els salaris de les dones també s'han fet. Però primer, clar, una dona que encara no ha tingut fills o que no té fills, com fent-li benestar? Vull dir, l'event study ha de ser algo que passa en un moment que et passa als dos individus en un moment. Aquí, si compares la línia d'homes abans i després, la línia de dones abans i després, també... Vols dir la part... Vols dir això d'aquí? Això d'aquí és una dona amb fills, amb això d'aquí que és una dona sense fills, la diferència. I un home amb fills o un home sense fills. Sí, però... Però podríem fer aquest... Tindria sentit fer aquest gràfic? Bueno, en quin moment agafaríem a la dona... Sense fills, controlant per l'edat, per exemple. Dones de 25 anys, amb i sense fills. Ocupació, val. Aviam, el del child penalty es calcula perquè, és a dir, la idea del child penalty és posar de manifest el tema de les desigualtats dins de les llars que es tradueixen en el mercat de treball. Val? I per això es posa molt l'èmfasi en comparar homes i dones i en els treballs aquests que s'han fet comparant parelles no heterosexuals també és interessant veure com, per exemple, en parelles de dones el child penalty sí que hi ha un child penalty al començament, però després la magnitud no és com la que s'observa amb les parelles heterosexuals. ¿Vale? I això és per posar del manifest que les normes socials que marquen com es divideix el treball dins de les llars expliquen aquests patrons que observem. I per això l'interès està en comparar homes i dones, però també és interessant veure què passa quan comparem amb altres individus. Una altra pregunta? Deixa'm que et faci una pregunta. Un argument que se sent sovint per part d'empresaris, etc., és que aquestes polítiques de conciliació que en principi tenen com a objectiu doncs, beneficiar la dona, si coexisteixen amb un mercat de treball rígid, per exemple, hi hagin costos d'indemnització alts, etc., potser poden acabar perjudicant-la, no? Perquè un empresari davant de... No, la possibilitat de contractar un home i una dona sense fills, posem, però en edat, diguem, de tenir fills en els propers anys, i donat que el salari... Suposem que ha de ser el mateix per conveni o per llei o el que sigui, aleshores potser preferirà contractar a l'home. Aleshores m'imagino com podria mirar evidència, de, ja, no, com que hi ha diferents països que tenen diferents graus de polítiques d'agressivitat o de generositat en les polítiques de conciliació, potser... Això prediuria, si aquest argument és correcte, prediuria diferències, no?, amb taxes d'ocupació de les dones. No sé. Què pots dir sobre això? Què ens pots dir? Bueno, tu estàs parlant de la discriminació estadística. No? Jo no contracto a una dona perquè sé que
agafarà una baixa, un permís de... Amb una probabilitat més alta. Atac un home, val. Llavors, quina és la riquesa de polítiques com, per exemple, el permís de paternitat a l'estat espanyol? Vale? Aquest permís s'ha dissenyat de manera que tant homes com dones tenen 20 setmanes, actualment s'està parlant de 20 setmanes, de permís de maternitat i de paternitat. Val? Llavors, si fan, a més, si fan una mica els números, els hi surt a compte agafar-los de manera simultània, és a dir, primer un progenitor i després l'altre progenitor. Val? Seqüencial, exacte. Primer un i després l'altre. Per tant, aquest tipus de polítiques que no és a dir, tradicionalment, les polítiques relacionades amb els fills s'havien pensat perquè la dona conciliés, no? El permís de maternitat era perquè la dona estigués amb els fills, les excedències continuen, les poden agafar tant homes com dones, però són majoritàriament les dones. Què passa? Tenim un permís de paternitat, Espanya és pioner, molt progressista en aquest sentit, però s'està estenent la tendència a altres països. Clar, que és un molt igualitari. I ara ja no està tan clar que una empresa, quan contracti un home o una dona en edat de tenir fills, ja hauria d'anticipar que l'individu estarà 20 setmanes. Però no és obligatori. No és obligatori, però comença a estar mal vist, jo crec. O sigui que la freqüència d'utilització d'aquests permisos és semblant entre homes i dones actualment? És bastant alta. Ah. És bastant alta. I semblant entre... O sigui que la probabilitat, amb aquest exemple que et deia... La take-up rate és molt alta. La duració... Estem treballant amb les microdades per mesurar si efectivament els homes prenen les 20 setmanes. No cal totes juntes, però poden ser fraccionades, però el que tenim de moment és evidència de que és força alta la participació. I jo crec que el que falta és el canvi amb la norma social, no? Que tu envies un correu a un home que primer que no l'han vist, amb un home que està de baixa, amb permís de paternitat, no? I després que no esperis que te'l contesti. No? Jo crec que el canvi amb aquesta norma social pot ajudar a que comenci a estar mal vist estar amb permís de paternitat i que, per tant, les empreses també anticipin que amb dos gèneres estaran de permís. Podria ser una paternitat, un permís de paternitat fraudulent, diguem, no? Exacte. Perquè l'home podria estar fent veure que està cuidant els nens. Això és el que passa amb el paper del quan s'atura el tenure clock, que els homes fan papers. Però tenim certa evidència de que s'agafen de manera seqüencial, no? En general s'agafen de manera seqüencial i que la participació és bastant alta. Hi ha alguna altra pregunta aquí al darrere? Sí, bueno, i també un comentari al respecte. Falta molta recerca per saber què està passant quan els homes estan agafant aquests permisos, però sí que una primera anàlisi que hi ha dels permisos estatals, ara mateix l'Estat està destinant més diners per als permisos parentals dels homes que de les dones, en part perquè tenen nivells d'ocupació més elevats i, per tant, poden accedir a aquests permisos i, a més, ja venen d'uns salaris més alts, no? Per tant, sí que dels pocs estudis previs que hi havia, sí que sabíem que si estaven remunerats i si estaven ben remunerats, els homes també estaven agafant aquests 15 dies. Ara que ja és més, doncs també. El que està pendent és saber una mica què fan quan el tenen. No? Si passa com a nivell científic que quan el tenen estan fent-ho servir per publicar més, per tant algú altre està cuidant els seus fills, o no, no? I per això és important també poder-ho acompanyar d'altres polítiques. Polítiques de, com això, no? Del 0 a 3, fer-ho gratuït i extensiu. Polítiques pel foment de la corresponsabilitat dels homes, que els homes també sàpiguen cuidar i vulguin cuidar. Perquè sí que hi ha recerques qualitatives que també ens estan dient que quan els homes cuiden i cuiden sols, i aquí la gràcia de que sigui seqüencial, s'enganxen, perquè cuidar també
És bonic, genera oxitocina, etc, etc. No? També té molts beneficis, fins i tot de cara als fills. No? I la pregunta també era, aniria una mica per aquí, no? Si ens pots dir algunes coses més de quan els homes, no? Què més sabem, a part d'això que he comentat ara? I també m'ha quedat molt la curiositat del tema de la participació de les dones al mercat laboral, que ens has posat dades així d'Estats Units, però aquí hi ha molta gent que investiga i investiga de Catalunya, què passa en un context tan tèxtil, no?, de desenvolupament industrial tan tèxtil com Catalunya, on majoritàriament hi han treballat les dones, quina forma tindria si estiguéssim mirant aquest sentit històric català? Gràcies. Vale, moltes gràcies, Núria. Aviam, el tema de què fan els homes quan estan de baixa de paternitat encara és una mica una black box, en el sentit de que, per exemple, no s'ha fet una enquesta d'usos del temps. Sí que nosaltres, amb la Libertat, la Jennifer i la Clàudia, vam fer una enquesta, sobretot en aquest estudi que us he ensenyat, on mesurem l'impacte sobre l'acumulació del capital humà, i sí que veiem evidència de que hi ha seqüencialitat en els permisos, de que sí que alguns, de que la probabilitat de declarar que s'està treballant o s'està fent alguna de la feina mentre s'està de permís de paternitat, també trobem evidència d'això. També hi ha evidència d'això, de la seqüencialitat, per tant també estan temps sols amb els infants. I també un aspecte molt important és que, bueno, que els permisos de paternitat tenen un impacte positiu sobre el benestar de les dones, que això també a nivell de fer després l'anàlisi quantitatiu de la política és una de les coses que s'hauria de tenir en compte. Però falta molta més recerca per entendre el que s'està fent o el que s'hauria de fer i s'ha de documentar. Val? De fet, quan presentem aquests estudis, la pregunta que molts cops ens fan és això, no? Bueno, però vull saber més, què estan fent? L'evidència és limitada. Pel que fa a la participació de la dona a Catalunya, aquest patró que es documenta per als Estats Units es fa per als Estats Units perquè tenen dades històriques, però segurament si volguéssiu finançar un estudi per analitzar l'evolució de la dona a Catalunya en els passats 200 anys, segur que trobem persones interessades en fer-ho, no? I a més, tens raó. Amb un dinar amb el Lluís va sortir la idea d'analitzar les dones de les terres de Ponent, que és un tema que a mi per arrels de familiars m'interessaria molt, i trobo que la realitat de Catalunya pot ser molt interessant fer aquest tipus d'estudis. Gràcies. Una altra pregunta? Sí, una altra reflexió sobre el que ha canviat també en relació amb els homes que agafin la baixa és aquest tema dels impostos, no? Que ara fa que si t'agafes la baixa, tant home com dona, acabes cobrant més en net, no?, que el que hauries cobrat altrament, perquè les prestacions estan exemptes d'impostos mentre que els teus salaris no hi estan. I jo crec que això també pot haver, no sé si hi ha estudis sobre això, però pot haver fet també un canvi de paradigma en dir, bueno, abans, potser, si estava mal vist i no tenia res a guanyar, no ho feia, però ara, si no em compenses, no perdré diners per no agafar la meva baixa, per tant, se l'agafen més. No sé si algú ha mirat això. No ho he mirat, però seria una cosa que es podria explorar quan tinguem la sèrie temporal de les microdades, no? Veure què passa. Clar, amb el permís de paternitat és una cosa que afecta a tothom al mateix temps, no? I trobar el grup de control, doncs, i hem de donar voltes, però sí, vull dir, de fet, una de les línies d'investigació és analitzar primer el take-up, les microdades del take-up, i després veure això que deia el Jordi, no? Està tenint efecte sobre el mercat de treball, sobre les contractacions, temes relacionats amb el mercat de treball. Una altra pregunta, un comentari? No? Molt bé, doncs abans d'acomiadar-nos i de donar les gràcies a la Lídia, només recordar-vos que bé, la propera sessió organitzada per la societat serà a l'abril, si no recordo mal, i serà el lliurament del primer premi Taula de Canvi que ha guanyat l'Alberto Martín.
i bueno, es farà la cerimònia de lliurament i l'Alberto ens farà una conferència sobre la seva recerca. Això serà a l'abril, ara no tinc la data exacta en ment, però ja rebreu informació sobre la conferència. I només per acabar, doncs, moltíssimes gràcies, Lídia, per una conferència doncs, fascinant, realment, jo personalment he après molt enriquidora, i a tothom per haver vingut. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies.